I avui els tenim aquí amb nosaltres, Doctor Prats, Marc Riera, Miqui Santamaria. Hola, què tal? Què tal? Pregunta que us vam fer els vostres fans, perquè jo he entrat a la web doctorprats.com i encara no estan totes les dates. No. De fet, això que comenteu dels punyals, aquest ja seria el primer punyal cap a mi, que sóc el responsable de la web, i no el tinc actualitzat. I t'estàs rascant la panxa? M'estic rascant fort, la panxa, però d'aquí poc... Bueno, de fet, crec que ara mateix ja han penjat els de maig i de juny, o sigui que ho farem per tram. Sí, ara mateix, si voleu anar a un concert de Doctor Prats, heu d'entrar a la web i ja teniu una mica en perspectiva de juny i juliol. Si teniu lliure agost ja no hi ha res. A l'agost res. Encara no. No, però a la web encara no, això demà. De moment a l'Instagram. A l'Instagram. A la web quan acabem d'aquí a... L'Instagram esteu allà. L'any que ve ja estarà... L'any que ve, els de l'agost del 2022, perfecte. Aquest àlbum, per cert, que té cançons com aquesta molt maca que es diu Love You Baby. Només vull dir-te I love you, baby, i mai t'ho dic no. Des de quan esteu coent això? Des de quan fan xup-xup el nou àlbum de Doctor Prats? Doncs a veure... Vam començar a fer assajos i una mica a plantejar la història al setembre del 2021. Però, bueno, potser la idea de fer un disc, evidentment, ve de més enrere. Sí, hi ha molta gent que ens diu heu estat 4 anys per fer el disc, això vol dir que l'heu pogut fer a foc lent, però no. Perquè pel mig feu coses igual. Actualitzar la web no, per exemple. Som bastant mandrosos del panorama, realment som com els més vagos. Segurament. Tenim el ràtio assaig, bolo més descompensat. Sí, no assagem mai. Veu treure massa bé per treure alguna cosa. Sí, passat. A sobre, els cabrons els hi va anar bé. La cançó de Massa bé a sobre va funcionar i doncs ens seguirem rascant la panxa un rato més. Sí, però al final hem de... La llei del mínim esforç. Exacte, no, però... No, va. Però en aquest disc sí que hem posat bastant esforç, la veritat és que ha sigut uns mesos bastant heavies i ja està, ja tenim aquí la criatura. És un àlbum que és molt guai, que està ple de molts estils diferents i una de les grans cançons d'aquest nou àlbum és aquesta que es diu Seguirem ballant. Que se'n vagin a prendre pel sac les penes i les ansietats que avui ja no ens dona la vida, que potser no som tan especials, segur que no, però ens és igual i avui farem un festival. Aquesta que està feta juntament amb Stay Homes, perquè el Guillem Boló ha volat fins a Stay Homes, però veig que us porteu bé encara, perquè feu cançons junts. Sí, ens portem així. Som amics encara. No, aquí ja hem volgut fer com un tancament amb el Guillem, perquè el Guillem, com a membre de Doctor Prats, canta la cançó de Massa bé, i va ser una cançó que sortia un videoclip, que sortia un ovni, que abdueix algú, i ara ja es pot revelar que era el Guillem el que abdueix, i llavors era com la seva última cançó com a integrant de Doctor Prats, i aquesta és la seva primera col·laboració com a Stay Homes, és com una manera de tancar-ho tot, no? Ho heu fet bonic, ho heu fet molt romàntic, molt ben fet. Tot pensat. Sí, en els concerts, hi ha molta gent que m'ho pregunta, jo trasllado la pregunta, en els concerts on estigueu en un festival, Canet Rock, per exemple, i coincidiu? Més li val. Exacte. Més li val que pugi. Espero que es quedi, si hem de tocar tant. Ja teniu una trajectòria molt llarga. Quina és la cançó que més gaudiu quan toqueu en directe, vosaltres? Tu què, Miqui? Doncs jo et diria potser La Recepta. És una del segon disc. Sí, la Recepta de fet és una cançó que a nivell d'escoltes de Spotify, de YouTube, tampoc ha sonat per la ràdio, o sigui, és una cançó que tampoc sona tant, però que en el directe funciona, que flipes i joder, és brutal tocar-la aquesta en directe. És de les més mítiques del concert. Sí. Bueno, però pels fans, pels fans de veritat. Pels fans de debò, que estan allà cantant-la. Pels que saben, ostres, La Recepta és de... Sí. Més cançons dins d'aquest àlbum que té molts estils, hi ha una cançó que és una... Heu fet una Rosalia, jo crec, que és anem a fer el que ens dona la gana, i una que es diu La Fregidora. Que els teus ulls em fa perdre el control, la teva mirada em fa perdre el control. Ja no hi ha ningú com tu, que em faci sentir, que em faci bullir com una fregidora. Teniu molts estils, i jo us vull fer una pregunta, perquè quan parles amb altres grups sembla que s'està coent una mica com la mort de les trompetes dins de la música catalana. I vosaltres sou un grup molt trompetero. Creieu que estan morint les trompetes? Podria ser, tenim un trompetista al grup i s'està morint. No està bé. Espero que estigui bé, Ramon. Ell ho sap o no? No, i per això, de fet, La Fregidora la canta ell, perquè ja s'està convertint més com a cantant, no? Està actualitzant el LinkedIn, diguem, no? Sí. I ha marxat el Guillem, que era el trombonista. Exacte. I no hem fitxat a un altre trombonista. Hem dit, mira, ja està bé. Ja està bé que marxi. No hi ha trombons. No? Al principi del grup, i això t'ho recordaré, Miqui, el Miqui aquí present,
va dir, això de les trompetes ho hem d'anar traient, des del principi de Doctor Prats. Al Jo ho principi deia deies el 2015. Ho des del deia, 2015 que estan morint les trompetes. Sí, com menys trompeta millor, anem esbandint. Pues no us va fer molt de cas. No hi va Però fer és cas, com deixar evidentment. de fumar, que vas mica en mica, primer treus un trombó... Home, costa més. Però jo ho he intentat, jo t'ho juro que des del 2015 que ho intento, Mira, una que no té gaires trompetes, que jo sàpiga, és aquesta que es diu Quan et faci falta. Són tot trompetes, m'he equivocat. Vull cantar-te un cop més a cau d'orella, que si us plau mai deixis de ser tu mateixa. Vau estrenar l'àlbum a Razmataz el dia 5 de maig. Quan heu d'estrenar un àlbum nou davant del públic, no teniu com aquella incertesa, com aquell neguit de dir què passarà amb les cançons noves? Mira, a la Razmataz, quan estàvem a punt de sortir, tots vam dir el mateix, que va ser com... Hòstia, potser és dels concerts que hem estat més nerviosos abans de sortir, Sí. i mira que portem més de 400 concerts, i va ser com... Portàvem tant de temps sense sortir, havia passat lo del Covid, estrenàvem cançons noves, vull dir que va ser un moment supermàgic i evidentment el que tu dius, hòstia, aquesta cançó funcionarà, aquesta no, com s'ho agafarà la gent, no? Tot i que al final, en aquest cas, era una presentació i la gent va venir amb els deures fets. I... Sí, sorprenentment, perquè només feia 6 dies que havíem tret el disc, però sí, ja el Love You Baby, totes aquestes ja les estaven cantant. Sí, sí. I veu acabar super satisfets. Molt, Aleshores, després us veu treure aquest pes de sobre. Moltíssim, sí. Parlant de grans concerts, ha passat una cosa aquest cap de setmana, jo no sé si heu vist que hi ha una cosa que es diu Eurovisió. Sí. No sé, vosaltres us presentaríeu a Eurovisió? O sigui, hi hauria moltes condicions, jo crec. Primer de tot, poder cantar en català. Hòstia, és que si no... Això, Per Carlos Unserrat, saps? Que va dir que no, exacte. perquè volia fer-la en català. Sí, i quan al era final- català, sí. Sí. Exacte. Representar Espanya faria una mica de mandra, però si ens deixessin, per exemple, portar el català a tota Europa, doncs mira... Fer un tanxongueires, diguéssim, però a la catalana. Exacte. Sí. I és moment d'anar als Punyals, Clara Bosch, amb ells. Sí, No sé si estaran massa bé ara. No, però ells els hi fa molta il·lusió. L'objectiu és destrossar el grup, bàsicament. Us podeu llançar els punyals entre vosaltres i a tots els altres membres, com vulgueu. Val. Genial. Comencem, Primer punyal. A qui li fa més mandra assajar? Uau. Home, Mandra no sé, però Home, n'hi ha a tots uns ens fa que no molta ve... mandra. És que no assageu mai, no? però n'hi ha un... Sí, exacte, assagem molt poc, però el Josep, que s'han portat tots els punyals avui, segurament. Sí, segurament. O sigui, ve potser a un 20% dels assajos. En I sèrio? és dir molt, És dir Què molt. toca el Josep? A la guitarra. Sí. No és Tampoc important, la guitarra? És important, sí, o això pensàvem nosaltres. Clar, potser esteu descobrint que no. Ara estem Igual- fent els discs ja de manera que la guitarra no sigui important, perquè ja Exacte. sabem que no vindrà a ser. Mica en mica, la guitarra cada cop va perdent protagonisme. Segon punyal. Qui odia més el nom del grup? A mi no m'ha agradat mai, la veritat. Què dius, ara? No, és que, a veure, al Miqui no li agradaven les faig un trompetes. autopunyal. No li agradava el Doctor Prats. Tampoc Però, el nom. Miqui, però si és tu que em estava vas mal dir... plantejat aquest grup ja Però d'entrada. si tu... A veure, Miqui, però si quan t'ho vas dir per primer cop vas dir és que fa falta coses d'aquestes així divertides i tal. No. Si vols dir Doctor Prats... No, però m'ho has dit tan, segur. Tan català, tan... No, però m'ho has dit segur, No M'ho has sé. dit segur. No. Bueno. Quin nom haguessis ficat, si no, Miqui? No sé, m'agradava... Charango, per exemple, és un nom que sempre m'ha agradat. Ja estava agafat. Ja estava pillat. Sí, estava pillat, Mare meva. Ves? Qui és el més romàntic? Ell. El Miqui. Sí, Miqui? Sí. Musicalment, sí. Sí, i de tot, jo crec. No, les meves ex no et dirien la raó. No, però perquè t'agrada aquest romanticisme que pot ser molt fugaç, però és que el romanticisme és fugaç, de fet. Vull dir que Aquell del moment, del moment adequat. I em fa cantar cada melodia de vegades més cheesy que... Sí, molt... Bé, ell va arribar a pagar... És que ara Punyals, no? Va d'això, no? va d'això. Sí, tant. Va arribar a pagar una entrada per anar a veure el Bryan Adams. Bueno, però això hi ha molta gent, no? No sé, jo Home, hi ha em molta- vaig sentir Però ja et molt... cataloga una D'aquí miqueta. ningú més, eh? Hi ha molt... O sigui... No una vegada, 3 vegades he anat a veure el Bryan Adams. Què? A Tres! veure, tres No ho sabia, vegades. això, el Marc. 3 vegades. Estàs fora del grup. Ves, punyals. Qui deixaria abans tirat a un amic? El Miqui, no? Escolta, per què jo... Pobret, Tu para crec ja. que vas ocupadíssim, o sigui, últimament no se't veu el pèl, jo crec que seria ell. No. Seria el Marc. No, jo crec que no. Que et truquem i no contestes. No. Hola, Marc. Hola. Què? Uau.
enviem whatsapps i on és el Marc? Això, És d'aquests que no utilitzes gaire el WhatsApp, no estàs atent. No, inclús a vegades estic atent, però penso, hòstia, que estic molt liat. Sí, fa mandra a vegades contestar. Et deixa amb el visto, saps? Et deixa allà amb el visto. Tu pots treure, lo del visto perquè no ho sàpiguen. Sí, però a vegades m'enganxen, Clar, en línia. Diuen, no fa el blau, no? Però sí que surten els 2 tics, em sembla. Els 2 tics vol dir que l'has rebut i que t'has sudat per davant i per darrere. Aquest és. Següent punyal, per Doctor Prats. Amb qui del grup no compartiríeu mai pis? Ostres, no sé. El dels assajos perquè està tot el dia a casa, entenc. Exactament, sí, podria ser. Per exemple. Però no sé, no sé. No sé què dir-te. Ara tots teniu nens i tal, jo no compartiria el pis amb cap de vosaltres. Per no haver de canviar el bolquers i haver de... Allà, hòstia, el bebè s'ha fet ja caca al menjador, saps? Clar. Més. Qui es vendria per cantar reggaeton? Jo crec que tots. Sí? Doncs qui és el més rata? Vinga, el més rata. El més rata. Qui és més rata? Qui és el més rata? Ui, sou generosos, El Víctor, no, segurament? No li agrada gastar el Víctor. No li agrada gastar, no. Tampoc és especialment rata, però del grup, no? Potser seria ell. Sí. Vinga, va. De moment he anat sumant. El Josep en porta una, el Miqui en porta 3, el Víctor en porta una. Doncs va, a veure si desempateu una mica. Qui és el més optimista? El Josep. Sí. El Josep. Mira. Això no és un punyal, no? No, això és una cosa molt bonica. Un punyal pels altres, no? Entre el Josep i el Miqui. Perquè sempre, quan portem temes i tal, encara que sigui una merda, diu, no, però hòstia, com mola això, tio, és que ho petarem, no sé què, tal, i bueno, i al final... Això és el que deia el Quimi Portet, no? El Quimi Portet explicava que ell, els grups, el fitxaven per ser aquella persona que diu... Que tocava regular la guitarra i tal, però és que ell deia això, em fitxaven perquè era el que, vinga, hòstia, amb això... Amb energia. I ara és moment de l'OnlyFans, Sergi Ferrer. Doncs sí, és una secció que serveix per agafar els comentaris de la gent, dels fanàtics que us segueixen, que per estadística hi ha gent sempre molt rara. Llavors jo agafo els comentaris més raros perquè si esteu ocupats actualitzant la web o alguna cosa no us dona temps a tenir les xarxes actualitzades i us plasmo una mica el fandom que teniu. Perfecte. OnlyFans. He anat a buscar a YouTube el videoclip de Massa Bé. Bé. I trobem comentaris com Anas, que diu: nois, superxula la cançó, però reviseu la lletra que heu posat a la descripció perquè la cançó diu demà serà un dia nou i heu escrit demà comença un dia nou. Hola. Mira. Home, l'apuntador, Sí. No és una pregunta, sinó que és, diguéssim, una correcció. I sí que és veritat, i a part, quan ho cantem, a vegades també depèn del dia, diem una cosa o una altra. Hi ha el dubte aquest, no? Sí, hi ha una mica de dubte. Depèn del concert que vagis, és una cosa o una altra. Una cosa o una altra. Per tant, has d'anar a tots els concerts. Mira, com a maniobra de màrqueting brutal. El José Navarro, que amb majúscules, que vol dir cridar molt, i amb faltes d'ortografia, com sol passar, diu: así son los independentistas. M'encanta. Ostres, aquest també se'l pots corregir, no? Sí. Ortogràficament. Sí, o bloquejar-lo. D'aquests en teniu molts, he posat un parell només. Així són, però el videoclip tampoc surt res... No, és cantar en català és suficient. Motiu. Sí. Ho dic perquè m'ha passat amb altres grups que dius, hòstia. Así son. Así son. Fíjate cómo son. En su Típico idioma. de ellos. Sí. Hablar en catalán, típico de un catalán. Siempre politizándolo todo. Vale, ara ve un molt llarg. El llegiré molt ràpid i no pretenc que entengueu res perquè jo tampoc ho he entès. Vale. Es el Juan Carlos Crespo, una abraçada desde aquí. ¿Cómo seréis de creativos? Que gracias a Dios he visto qué oportunidades de negocio hay en vosotros. Y fue en este momento. Todavía no sois conscientes de lo que quiero transmitiros. Ahora vais a devolver la sonrisa y llenar el estómago a quienes les negaron el derecho a vivir por ser simplemente pobres, en especial a niños. Doy gracias sinceramente a Dios por saber que tenéis una valía y potencial para la humanidad. Això us juro que Però això ho sabíeu o no? Això és real, això és un comentari real. Home, si m'ho he inventat, el que ha d'anar al psiquiatre sóc jo. No, clar. Però, no, que no sigui spam, saps? Que no sigui... Això són comentaris que estan a YouTube? A YouTube. A la cançó de Massa Bé. A la cançó de Massa Bé. Després us ho busco i us ho ensenyo. Que fort. Uau. Sí. Ostres, molt sentit, ¿Le heu negat el derecho a vivir a los niños? No, en principi no. Que sabíem, no... Tampoc sé ben bé de què se'ls acusa. No sé si és bo o dolent, la veritat. Més comentaris que tenen Doctor Prats a les xarxes. L'Augusto Ruiz, que diu: no entendí nada, pero sí sentí todo el flow. Tremendo grupo. Bueno, bé. Ens agrada. Aquí no hi ha nens pobres. No.
Bueno, no, que ell sàpiga. L'Artur Sánchez, que diu: aquesta cançó sembla que l'hagi produïda l'equip de Shakira. La pela és la pela, tu, hay que vender, jejeje. Bueno, hi ha alguna cançó vostra que algú internacional ha tocat una mica de manera indirecta. Aquí lligant, aquí. No? Home, podem fer un parèntesi, diguéssim, i explicar que en aquest nou disc hem tingut l'ajuda del Juanjo Montserrat, que és un dels productors del Sebastián Yatra, i de fet és el guitarrista que toca a la cançó de Tacones Rojos. O sigui, el tio que toca la guitarra aquí Sí, ha produït... que de fet ell comença a sonar la guitarra i és ell, aquí, tocant. Bueno, la cançó l'ha produït ell, eh? Sí. Tot el que són els coros... Té aquesta part de la guitarra al principi. Aquesta. Aquesta és el vostre productor, eh? I l'altre és el teu amic, el teu amic Sebastián. El Sep. El Sep, eh? Li dic Sep. Com li agrada que li digui Sep? Com si fos un bolet, eh? Sep, Rovelló, sí, depèn del dia. Més comentaris, va. La Judit, que diu: perquè els meus pares no em deixen anar als concerts, que si no, no hi faltaria a cap. Sou una part de la meva infància. Jo dic, clar, quants anys té aquesta noia? Si la infància us escoltava i encara no pot anar a concerts... No, clar, ara ja potser s'hauria d'actualitzar, perquè ara ja potser sí que pot començar a anar. No sé, o els pares són molt protectors. Clar, què creu que passa en els concerts de Doctor Prats? Judit, espera't un parell d'anys, llavors. Més comentaris. Vale, he anat a fer arqueologia al segon vídeo més antic que teniu, i el Miki us diu: el meu germà us ve a veure al Port de la Selva. Jo no, perquè he de fer feina. M'encanta. També que si veieu el germà que no digui: hòstia, el Miki no ha vingut. No, i jo com me'n recordo de tots els concerts, me'n recordo específicament d'aquest del Port de la Selva i efectivament va venir. Era ell sol. Era ell. Hòstia, si hagués vingut el germà serien dos. Dos més. Aquí ja m'he anat al vídeo de les teves pigues. Trobem dos comentaris que em semblen dos cares de la mateixa moneda. El Miguel, per una banda, que diu: escuchando estas cursiladas no me extraña que el procés saliera como salió. És bo. Digo, bueno, como están contando pigas, no están votando votos. Claro. El Miguel, a veure, té raó en el tema de que el procés sempre ha sigut una mica... No m'ha contat. Som cursis. Sí, som així. Paper a terra. Un comentari més. El Didi, home, que a l'altra banda, com deia, diu: putos catalanes, tenéis buenas canciones, macho. Li ha agradat, Mira. Molt bé, el Didi. M'encanta. Mira, A poc a poc els anirem conquistant. A poc a poc. Doctor Prats, tot aquest estiu que estareu de gira presentant aquest nou àlbum Pel Cantó Bo, aquest dijous que també estareu al showcase de Flashback i una pila de concerts més, i el productor de Sebastián Yatra per allà tocant la guitarra, és una cosa meravellosa. Bueno, produint-la. Ell no està allà, diguéssim. I en alguna toca la guitarra, eh? Ojo, Miqui, Marc, moltes gràcies per haver vingut aquí al backstage de Flashback i ens veiem durant tot aquest estiu a tots els concerts que hi hagi haguts i per haver. A tope. Sí.